gusta. Tens al teu costat, calenta i juganera. Veniu-li a les fonts, la vostra diablesa els convoca. Corrompem tot Palafolls i cremem-lo fins la soca. Aquesta és la nostra nit, la més calenta de la festa. Deixem-nos anar com un crit i fotem-li molta gresca. Atents, pecats capitals, atents, diables folls. Us invoco per dir els mals d'aquí, de Palafolls. Un municipi! Anem per feina, diables! Repartim a cada un el seu pecat i deixem-los com uns impresentables! A Ciutat Jardí? L'avarícia! A Sant Lluís? La pereza! A Sant Genís, la ira! A Mascarbó, la luxúria! A Marreixac, la gula! A les Ferreries, la supèrbia! I a Santa Maria... L'enveja! Per deixar que és meu! Contra l'avarícia, aboqueu generositat. I contra l'enveja, tingueu caritat. Diners en ojo, que la crisi s'ha acabat. Contra la gula, modereu-vos amb temprança. A beure sense parar i a menjar sense contemplança. Contra la soberbia, comporteu-vos amb humilitat. Que això és cosa sèria si voleu la santedat. Quina colla de disbarats! Diables, obriu foc i escampeu les maldats en aquest correfoc! Thank you.
Gràcies.